Segon nivell, el medium level, per la qual cosa farem exactament el mateix que havíem fet en el primer. Ens col·loquem la camiseta, d'esquenes a la paret, fem un parell de passes, 1, 2, penseu que quan més lluny estiguem de la paret, més difícil serà. Si us resulta molt difícil els passes que heu fet, us arrimeu. Si us resulta molt fàcil, us podeu allunyar una miqueta més. Aleshores, el mateix, igual que hem fet abans, ens deixem caure, i ara el que hem de fer és treure'ns la camiseta, i una vegada hàgim aconseguit treure'ns la camiseta, sense posar-nos de peu, ens la tornarem a col·locar. Repte aconseguit.